benvingut a un nou programa de visites. Efectivament, avui parlarem sobre la ciutat de València. A València està situada a l'est de la península Ibèrica. La ciutat de València compta actualment amb un total de 8.469 habitants. Va ser fundada l'any 138 i ha evolucionat molt fins a l'actualitat. I com pots arribar a València? Pots arribar a València de diferents maneres. Pots triar entre transport públic i privat. Si t'agrada el transport públic, podràs agafar el tren, el metre, l'avió o l'autobús. Exacte, Luisanca. En canvi, si prefereixes viatjar pel transport privat, hauràs d'agafar la moto o el cotxe. Ho tries. Hi ha alguna cosa interessant a València? I tant que sí. Si visites València podràs visitar la ciutat de les arts i ciències i el Museu de la Catedral. També es pot visitar l'Oceanogràfic, el Museu i el Museu de l'Art. I Lluís Ángel, on es podran quedar els nostres espectadors que visiten València? Es pot quedar en l'Hotel Novedel i també en el Jardí de Tertúlia. I Lluís Ángel, ens pot explicar alguna cosa sobre la gastronomia de València? Si vas a València és molt comú la paella, les taronges i l'orxata. A València hi ha moltes festes. Podràs fer moltes activitats i durant el 9 d'octubre i el dia del Corpus. I no t'oblidis de les falles. Bé, en efecte, direm un panorama general de la ciutat i ja podem finalitzar el programa. Ens veurem en la pròxima setmana amb un nou capítol de Visitants. Adéu. Adéu.